Magda. Robert. No estàs content de veure'm? Magda, tenia por de no veure't mai més. Sabies que això no passaria. Alguna mala nit ho havia pensat. 10 anys és molt de temps. Sí. Robert, per què no em vas contestar mai la carta, Robert? Però quina carta? Si fa 7 anys que vas deixar d'escriure's. No m'ho posis més difícil, sisplau. És que no sé de quina carta em parles, Magda. Les que vaig rebre els primers 3 anys les vaig contestar totes. Vas ser tu qui de cop i volta va decidir estar en silenci. Per què no em vas contestar la carta? Si no m'expliques millor el que m'estàs dient, no et podré contestar. Sigue'm sincer. No tinc retrets, ja t'he perdonat. Per què no em vas contestar la carta? Perdonar-me a mi? Però perdonar-me per què? Si vas ser tu la responsable de destrossar la nostra família! Tu no eres així. Tu abans no eres així. Qui era? Robert, qui era? Qui era?